La companyia T de Teatre inicia la gira del seu darrer muntatge, Cançó per tornar a casa, el proper divendres al vespre al Teatre Auditori de Sant Cugat. Aquesta proposta de fantasia i humor amb pinzellades de drama es basa en una obra de l'autora i directora Denise Despiroig i està traduïda per Sergi Balbel. La premissa del muntatge de T de Teatre és què passa quan es retroben tres exactrius unides per l'èxit i separades pel fracàs. Un retrobament on també intervé un hipnotitzador que fuig de la justícia i que assumeix davant d'elles la falsa identitat d'un dramaturg escocès. La companyia T de Teatre, amb una trajectòria de gairebé 30 anys i més d'un milió d'espectadors, ha creat 11 espectacles, dels quals 9 han passat pel Teatre Auditori. El darrer d'ells, Cançó per tornar a casa, que s'ha pogut veure fins ara a la Sala Beckett de Barcelona i aquest divendres es podrà tornar a veure a Sant Cugat a les 9 de la nit. Després de fer parada a la nostra ciutat, l'espectacle es podrà veure a diversos teatres de Catalunya, així com al Teatre Palacio Valdés d'Avilés, al Teatre Principal de Palma de Mallorca i al Teatre Central de Sevilla.